Anirem per dos llocs. Hola, com esteu? Anem a començar un programa nou d'Ona Cultural, Ona de Sants, 94.6 de FM, onadesants.cat i Laura Clemente Comunicació, el podcast Laura Clemente a Spreaker, live, vale? En directe als dos llocs. I doncs ara, avui és un especial de literatura, un especial Premis Octubre, també una mica de teatre, però sobretot molta poesia, i tenim un convidat especial, tenim l'honor de tenir aquí el Premi Octubre de Poesia, Ricard Ripoll. Hola, bona tarda. Ui, espera, que no sentim. Ara, a veure. Ricard, a veure si podem sentir-lo millor. Un segonet, eh? Hola? Hola, bona tarda. Bona tarda, perfecte. Ara sí. Estem aquí, ja sabeu que portem un poquet després de les obres d'encondicionament de l'Ona de Sants i ja, molt contents d'estar aquí un altre cop a Sants, al carrer de Melcior de Palau 970, als Estudis Nous, i bueno, aquí també venen dos amics nostres ja, que són Ricard Mirabete. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, com esteu? Molt bé. I Oriol Ossan. Hola, hola, hola. Tots tres doncs, ens portaran aquest especial amb mi, Laura Clemente, sobre els Premis Octubre, i la poesia i el teatre. I com no, Ricard Mirabete l'hem tingut diverses vegades aquí, és un poeta reconegut, que hem parlat d'ell en diverses ocasions, també hem parlat amb ell dels Premis Octubre en diverses ocasions, d'altres poetes també, i després l'Oriol, ja sabeu, molta gent el coneixeu perquè molt públic del programa d'Ona Cultural també coneix aquest crític de teatre, que és Oriol Ossan, i que doncs, tenim una línia semblant en qüestió de crítica, de visió, no? del teatre, com molt constructiva, no sé, compartim molt aquesta visió, no, Oriol? Sí, amb la Laura ja fa un grapat d'anys que ens coneixem i ens trobem sovint a les butaques i sempre ens permetem, abans o després de la funció, xerrar una mica. És veritat que amb ella tenim una mateixa visió, crec, de la professió i compartim gustos i criteris, a vegades també divergències, però això és molt bonic perquè genera creativitat i pluralitat, però és veritat, estem en la mateixa sintonia ara que estem aquí a Ona de Sants. Aprofito el paral·lelisme. Moltes vegades retuitem o compartim els seus continguts també a Ona Cultural i ell doncs, contribueix a Núvol, dintre del sector de teatre, la secció de teatre de Núvol, de l'equip, que són quatre persones. Doncs, sempre fem difusió del que diu Oriol Ossan, eh? No es confoneu amb el Puig Tauler, que són dos Oriols. Són dos Oriols, sí, a Núvol. Sí, sí. Doncs un plaer tenir aquí al Premi Octubre de Poesia, Ricard Ripoll, i doncs benvingut. Moltes gràcies. I una veritat ens fa molta il·lusió també fer difusió dels Premis Octubre. Sempre per nosaltres són uns dels premis més importants en llengua catalana, en lletres catalanes. Són ubicats a València, això no importa, són els Països Catalans. I a més, potser cada cop són més reconeguts en qüestió de poesia i teatre, molt. O sigui, no només narrativa, sinó també, lògicament, aquí tenim diverses dramaturgues també que han guanyat Premi Octubre, i de poesia cada cop tenim també més autors locals, com en Ricard Ripoll, que ha guanyat el Premi Octubre. El jurat va estar Ricard Mirabete. Sí, bona tarda. Nosaltres, bé, ara parlo com a jurat, no? Érem cinc persones, els membres del jurat dels Premis Octubre de l'any passat. Cada any som diferents els integrants del jurat de poesia. Aleshores, enguany, volia comentar qui érem, que hi havia la Lluïsa Julià, el Jordi Marrugat, el Jaume C. Pons a l'Horda i l'Esther Xargay, i jo mateix. I aleshores el llibre del Ricard Ripoll ens va interessar molt i els cinc hi vam saber trobar doncs, l'interès i el talent o la qualitat, no? Va ser com una deliberació bastant molt rica en aprofundir el seu llibre. A tots ens ressonaven doncs, alguns autors francesos, algunes motivacions literàries i estètiques de pensament també del segle XX, sobretot autors francesos, que amb el Ricard doncs, sabia com agermanar-s'hi
també i fer-ho també com nostre, no? És, és una manera de que preocupacions estètiques del segle XX europeu, sobretot francès, insisteixo, o el Ricard és professor de literatura francòfona, vol dir, oi, no és només no es limita a literatura francesa, sinó que també doncs del l'àmbit en llengua francesa, de la literatura en llengua francesa. Sí. Aleshores té una visió molt més àmplia que no pas, o sigui, quan diem que li agrada la literatura francesa no és només és en llengua francesa també. I per tant, països francòfons o culturalment. I aleshores els membres del jurat vam estar molt, bueno, vam estar molt contents i unànimament doncs, el vam declarar com el millor poemari presentat als Premis Octubre, que l'any passat, que és el que estem parlant, va celebrar la 50a edició dels Premis Octubre, 50 anys ininterromputs. El Premi de Teatre va tenir uns anys de desaparició, és a dir, va haver-hi uns anys que no es celebrava, però es va recuperar fa pocs anys, sí. 4 o 5 anys com a molt, amb el nom de Pere Capellà, que és un autor dramaturg balear, que va guanyar la Caral Riera, com deies tu, la Laura, que és amiga del programa. Molt, molt estimada aquí, aquesta autora, que és jove i que porta un recorregut meravellós de premis i de reconeixement, no? En Oriol segur que coincideix amb mi molt, no? Absolutament d'acord. Sí. És molt prolífica, oi? Molt. Sempre té alguna obra estrenant, escrita cada any, que en diria. I el seu estil és molt, bueno, com a escriptora, és riquíssim. O sigui, té un imaginari amplíssim, també. I com bé deies, Laura, els Octubre, sobretot està destacant, els Premis Octubre, la part d'assaig, poesia, teatre, que sí. Són gèneres que molt prestigiats, però poc vistos, no? Sí. Amb poca, com es diu, visibilitat, ressò. Visibilitat i ressò públic, editorial i dels mitjans de comunicació, però tanmateix són els més valorats en certa manera, com a, si parlem estrictament de qüestions literàries, és la poesia, l'assaig i el teatre. Sí. El teatre ningú pot dir que no és viu, si les sales de teatre van plenes a passar, una mica no hi ha èxit, no? Bé, estem en situacions difícils amb la pandèmia, però el teatre és viu, és com la poesia, festivals de poesia, s'editen llibres de poesia constantment, editorials. El teatre té molta vida, també. Sí. En canvi, jo crec que no es reflecteix en la societat. És a dir, que els mitjans de comunicació ens aparten una mica i les llibreries ens aparten una mica, posen un prestatge, a vegades units, poesia i teatre. Ho hem vist moltes vegades. Sí. Anar amb la llibreria i que amb un prestatge comparteixen 4 llibres de poesia i 3 de teatre. I clar, això és molt trist, això és que no ens ajuden gaire. Sí, el lloc on jo veig que hi ha un gran espai dedicat al teatre, per exemple, és a la central del Raval, que tenen cinema i teatre, és un espai grandíssim, i també poesia, i al centre del Raval, el Ricard, que no hi comparteixo l'amor pel francès i la literatura francòfona, perquè és la meva tercera llengua, Ricard, doncs també hi ha un apartat molt gran també de llengua, literatura francòfona allà, i després, lògicament, la llibreria Jaimes, que deu ser com la nostra tercera casa, no? Allà, sí, també. Sí. Justament ara, mira, aprofito perquè el proper dia 2 de juny rebem una poeta quebequesa molt important, Elise Turcot, que vindrà a la Jaimes, justament, com deies, paraules de la Jaimes. I he traduït un del seu llibre de poesia i llavors presentarem el llibre el dia 2 a la Jaimes. És una de les més importants poetes actuals del Quebec. Es fa molt bona poesia al Quebec. Molt bona. Jo estic molt atent a tot el que es fa perquè realment tenen una llibertat que potser no tenen els francesos actualment, no? en poesia. Alguns són més experimentals que d'altres, però en fi sempre van a buscar coses una mica diferents, no? Dintre la forma, dintre de la temàtica. Doncs l'anirem a veure, ens fa molta il·lusió de veure-la, sí, sí. També tenim, justament de Quebec, hi ha un recull que ens agrada molt de dramatúrgia quebequesa, que és nova dramatúrgia del Quebec contemporani o alguna cosa així, de dramaticles, de Coma Negra, també, que és aquesta editorial que també ens estimem molt.
és Nova Dramatúrgia Quebequesa Contemporània, em sembla que es diu. No sé si jo, potser hi ha alguna cosa, o Dramatúrgia Quebequesa Contemporània. Sembla que Nova l'he posat jo. Però també reivindiquem moltíssim que al Quebec hi ha grans de la producció literària del Quebec. És immens, però poesia, lògicament, tu ens portes també més poetes d'allà. Cal dir que els cuiden molt bé, al Quebec. Tot el que és narradors, poetes, artistes en general, tenen una política cultural molt, molt forta. I cada cop té més connexió Quebec en Catalunya, des d'arrel de l'1 d'octubre, o sigui, s'ha germanat una miqueta més, no? És una mica un mirall, sempre, I quan ve gent aquí del Quebec veu que més o menys anem una mica com uns al darrere dels altres, no? Ara, la qüestió més allà d'independentista que va estar fa uns anys molt, molt fort allà, ara també s'ha apagat una mica, però sí, ens veuen també com germans, no? I nosaltres a ells també veiem que són vies semblants, no? Molt bé, com a Escòcia també, exacte, sí. L'única cosa que és diferent és qüestions econòmiques, no? Sí. I qüestions de prestigi, perquè ells, les institucions, diguem, d'allà, quebequeses, però canadenques en general, però del Quebec, els ajuda molt per poder fer viatges, per poder anar a l'estranger, per poder fer difusió de l'obra, cosa que aquí estem molt lluny d'això encara. Sí, però igualment lluita molt per la llengua francesa, sí. Estan allà encara reivindicant força, no? Perquè de vegades és com que és molt important la llengua francesa a Canadà i sembla com que no sigui la segona llengua, no? De vegades és com que l'anglès està molt Quebec és un petit territori, no? Allà enmig del gran territori. Clar. Americà, diguem. I la producció audiovisual, que a mi m'agrada molt el cinema quebequès, també, i el cinema canadenc en general, també m'agrada molt veure, perquè em costa, aquí sí que compartirà amb mi en Ricard, que el francès quebequès és molt complicat d'entendre. Depèn, hi ha gent que parla el francès, diguem, que se'n diu el Joual, no? La parla, diguem, del Quebec, sí. I ho fa per justament distingir-se dels francesos, no? Sí. Llavors sí que costa, no? Cal estar acostumat. Però d'altres autors o gent que parla francès, parla un francès totalment, diguem, normalitzat, com el francès que es pot escoltar a França, perquè a França també hi ha moltes diferències segons les zones. I tant, sí, i molts accents. La meva família, per exemple, és del sud, de Provença, i clar, té un accent molt... i també s'assimila més a l'italià, hi ha italianismes. En canvi, a París, doncs, cada barri pràcticament és com un microcosmos. Sí, no? molt bé, doncs, i Montreal, justament, que seria, és culturalment és importantíssima. No sé si t'has fixat, però justament el tema d'introducció del programa nostre és canadenc, és quebecuà, és d'Arcade Fire, que és un grup molt famós canadenc. Doncs sí. O sigui que la cultura quebequesa és importantíssima aquí. Sí. Molt bé. Doncs anem a parlar de la teva poesia, després de tota aquesta dissertació que hem fet sobre el Quebec, que veig que hi ha molts ponts culturals aquí, vincles, no?, amb el Ricard, que em fa molta il·lusió. Ja seguirem parlant dels països francòfons i tot això. Doncs anem a parlar de Fènix, aquest recull de poemes de Ricard Ripoll, que ha guanyat el Premi Octubre Vicent Andrés Estellers de Poesia 2021, editat per 3 i 4, s'ha publicat fa molt poquet, per 3 i 4, fan sempre fan unes edicions molt acurades, amb molt d'amor per la poesia, no? I bueno, és una editorial que heu de tenir, si no la coneixeu, heu de tenir molt de referència, és una editorial valenciana, però que és molt catalana també, i que normalment amb Ricard també sempre hem portat molts títols, no?, de 3 i 4. Sí, és que al ser una col·lecció de poesia i una editorial de més de 50 anys, fundada el 1968, té un dels catàlegs de poesia, sobretot, però també amb assaig, amb el Joan Fuster, poesia Vicent Andrés Estellers, té l'obra completa, 3 i 4. Aleshores és de referència, aleshores una col·lecció de poesia, si és seriosa, amb 50 anys, us puc dir que han passat poetes excel·lents. Aquí n'hem parlat, de la Felícia Fuster, va guanyar els Premis d'Octubre del 87,
Es va publicar l'any 91 Llengua abolida, el recull de la Maria Mercè Marçal, que aplegava tota la seva obra fins l'any 91, és a dir, 7 anys abans de morir, i quan ella ja tenia una obra, una trajectòria importantíssima, i ho va editar en 3 i 4, és a dir, no es va editar a Barcelona. És a dir, i vaig a mirar, hi ha un llibre del Casasses, un llibre del Brossa, tota l'obra completa d'Estallers, un llibre del Josep Ramon Bach, un del Víctor Sunyol, un de la Teresa Pasqual, un del Joan Navarro, és a dir, tot un ventall de Miquel Bauçà. Un dels primers títols de la col·lecció de poesia era Notes i comentaris, un llibre del Miquel Bauçà, mallorquí, que bueno, després va venir a viure aquí a l'Eixample, però vull dir que tenim un ventall de poesia impressionant amb la col·lecció, no? Aleshores, reprenent el que us comentava, crec que en assaig, en poesia i en teatre, doncs, 3 i 4 està fent una aportació. En poesia potser més que en teatre, en assaig més que en poesia, potser per nombre de títols publicats i d'impuls, no? Però en teatre, per exemple, hi ha que enguany, és a dir, presentem dos títols que van guanyar ex aequo el Premi Capellà de Teatre dels Premis d'Octubre. Us els comento breument perquè el programa us interessa molt, el teatre, i van ser una obra, la van premiar, que és escrita a quatre mans per dos autors, dos dramaturgs, vaja, que es van presentar amb un pseudònim, amb nom de dona, també us ho vull comentar, i després hi ha una altra obra guanyadora. Us explico els dos títols. Un és Procés a Margarida Porete, que és una senyora que van executar al segle XIV, l'1 de juny de 1310, era executada a París Margarida Porete, l'autora d'un llibre que neguitejava la Inquisició. Era com un llibre de mística que, clar, que era considerat herètic en aquells temps, no? El segle XIV. Recuperen aquesta figura i fan aquesta obra, Procés a Margarida Porete. I després l'altre títol, que, perdó, aquest és escrit, o l'autor és el Rafael Fabregat, i l'altra obra premiada és Retrat de Juan Piqueras, realitzat per Josep Renau, que té un aire com de documental perquè reprèn la biografia d'aquest senyor, el Juan Piqueras, que era un cinèfil empedernit, no? I que a València, doncs, va constituir com un cinefòrum, o... és a dir, que és un personatge històric també que va existir, no? I aquesta és l'obra escrita a quatre mans, que és per part d'Antonio Cremades i Pedro Montalbán Croebel, que van utilitzar un pseudònim a l'hora de presentar-se al premi. I aleshores la síntesi és que amb dues obres parlen de dues execucions, no? Perquè en el cas de Juan Piqueras va ser assassinat pel franquisme, no? Com si diguéssim, els anys de la Guerra Civil i així. O sigui, va tenir una vida convulsa, com també, en certa manera, és una vida convulsa la del nostre convidat d'avui, el Ricard Ripoll, en el sentit que és nascut al País Valencià, Sueca, al poble del senyor Joan Fuster. Ah, llavors ell és valencià d'origen. De Sueca, a més a més. De Sueca, del pop... De Joan Fuster, que nosaltres adorem a Fuster, lògicament. És un dels meus records més importants d'haver pogut conèixer Joan Fuster, d'haver anat allà a trucar la seva porta a les tantes de la nit, perquè ja se sabia que ell rebia la gent a partir de les 12, la 1, les 2 de la matinada. Jo que venia de França, per mi això era un horari impossible, perquè allà, després de les 10 del vespre, no pots anar a casa de ningú, fins i tot a les 9, perquè la gent diu això què és. No? Sí, sí. I veure'l allà en la seva bata, el seu whisky a la mà i la tertúlia que sempre tenia allà, clar, va ser un dels grans moments que allà per fruir realment la literatura, la conversa. Era un home que, a més, et deixava una bocabadat, no? quan parlava, perquè dominava tot. Era d'una vivesa i d'una rapidesa en l'argumentació, en el pensament, extraordinari. Sí.
De fet, ens relates a Fènix, sí, a la intro, no? Abans de l'obra, ens comentes aquesta anècdota de fa uns 40 anys, que et vas trobar de matinada davant del número 10 del carrer de Sant Josep a Sueca, i expliques aquesta trobada amb en Joan Fuster amb un bon record, i que és com un sentit homenatge. No? Sí, sí, perquè jo, abans d'aquesta trobada, jo vivia allà, en aquell moment a París, li havia enviat el meu primer llibre de poesia editat a Cerdanyola, llavors vivia a Cerdanyola, quan vaig tornar a Cerdanyola, i li vaig enviar i amb una carta, jo crec que recordar, que no va contestar mai, però el dia que vaig anar a veure, quan li vaig dir el meu nom, la primera cosa va dir, el poeta. Oh. Vull dir que se'n recordava que jo li havia enviat el llibre, tot i no contestar-hi, però clar, això em va una mica marcar, no? De dir, mira, i igual després d'un any gairebé d'haver-li enviat el llibre. Aquella memòria fabulosa que tenia Joan Fuster, sí, no? Sí. Moltes persones, o sigui, molts estudiosos se sorprenen que a Sueca tingués accés a tants llibres, perquè no és com ara, que ho podem entrar a biblioteques de tot el món. Pots consultar manuscrits, edicions franceses, xineses, de moltes coses per internet, però en aquella època no, i es veu que ell tenia accés, és a dir, sí, que no sé com s'ho feia, però tenia volums introbables, els tenia a casa seva. I a més tenia una cosa així, no sabies mai si ho deia de manera seriosament o no, no? Aquell somriure burleta que tenia, que quan deia el poeta, no sabia si t'estava una mica allò dient, tu de què vas, no? O t'estava dient una altra cosa, no? Sempre estava entremig, no? De la conyeta, no? Sí, sí, aquest sentit de l'humor seu, no? Sí. Molt bé. Reprenent una introducció del Ricard Ripoll que feia, quan he dit que era també, en certa manera, una vida convulsa, la del Ricard Ripoll, és perquè de petit vas anar a França i vas viure durant 20 anys i per tant des de petit també ha assimilat, no, la cultura i la llengua francesa, de la qual doncs s'ha convertit també en traductor de grans autors. Estic pensant en Desnos, recentment aquesta autora francesa, però molts d'altres, de veritat. I es va ocupar també, va dirigir una col·lecció a l'editorial Marc Editor, una col·lecció molt bona, en el sentit que eren pocs números, però hi havia doncs una traducció de L'Autre Monde, una altra de... Hi havia el Desnos, Desnos. Hi havia textos del Vicenç Altaió, correcte, que eren com de la Marguerite Yourcenar, també. Era el del Servei, sí, que era de l'Aforismes del Vicenç Altaió. Bé, i aleshores, doncs, com veieu, és també traductor del francès, i aleshores té una llarga trajectòria poètica. Per mi aquest llibre, una mica, en cimbella una mica la seva trajectòria molt prolífica, però va haver-hi com alguna època que potser uns 10 anys que no publicaves, però després ho has reprès la vida pública, no? No vol dir que estigués 10 anys sense escriure, sinó no publicar és una cosa i escriure tota la vida és una altra, encara que no es publiqui. Aleshores, del llibre m'ha interessat molt veure com què en pensa ell, tota la qüestió que el text és alhora, és una idea que compartim també amb el Vicenç Altaió, els tres, en aquest sentit, que el text, el poema, com un cadàver, en certa manera, que o reviu o que tu... o sigui, el text, el poema, el text, és com una... és matèria, que aleshores, bueno, no sé com ho veu ell, si com un cadàver o bé com un rastre, un enigma, cal desxifrar, també apel·la sovint a l'enigma, és a dir, que fa com una... crec que en aquest llibre fas com una reflexió sobre estètica, sobre el fet del poema i la poesia i el pensament. No? Mm-hmm. Sí, més que el text en si, és el text, és clar, també, és la qüestió del narrador, no? El narrador en poesia és una figura estranya, diguem, perquè normalment sempre en poesia quan es posa, s'escriu jo, molt sovint és el poeta. No? Clar, jo molt influenciat per la literatura francesa i per la proclama de Rimbaud, que deia jo és un altre, per mi dir jo no sóc jo, no? Però el fet de dir un jo és com posar a distància
el que som nosaltres com a éssers vius i homes o dones, no? És posar a distància una figura de ficció amb la qual tenim algunes coses, evidentment, que són semblants, però que ens permet universalitzar la nostra experiència. I en aquest sentit, cada vegada que un escriu, i en poesia potser és més cert que en narrativa, hi ha alguna cosa de desaparició, no? de la persona. Es dilueix en el text i per anar a buscar una entitat que és més d'ordre més general, més universal. I en aquest sentit sí que hi ha com una mort, no? Sempre. És una mort i és una resurrecció, d'alguna manera, sempre. Per això la idea del fènix, no? Que morim, però al final aquesta mort serveix per ser algú altre, no? Per ser algú altre en uns altres jocs o per ser diferents persones, perquè de fet jo crec que no tenim una sola identitat, no? Que som múltiples, i quan escrius aquest jo es multiplica encara més, no? I és el que és interessant de l'escriptura, és poder viure diferents jocs en diferents cossos, en diferents ments també, i intentar doncs, aproximar-se a figures diverses. I és una manera de compartir, no?, amb tota la comunitat humana. A més, sí. És a dir, que és com entrar en la ment de l'altre, perquè no t'està explicant la seva biografia, la seva vida, sinó que t'està dient uns pensaments que ens apel·len als altres, que compartim en certa manera. I bueno, jo crec que això és per on va la poesia. Sí, sí, i el que és interessant és sobretot les coses que a nosaltres ens poden fer com els altres, o les coses que dels altres es poden ser com nosaltres. És a dir, hi ha coses com el desig, el dolor, que és comú a tothom, no? Tothom pot o ha en algun moment experimentat aquests sentiments, aquests dolors, la ruptura. Clar, això és una cosa que com tothom ho pot sentir de diferents maneres, és clar, però això interessa, no? Poder treballar aquesta matèria, no? Que parles de matèria, perquè sí, és treballar la matèria amb els mots. En definitiva, la poesia sempre més o menys tracta del mateix, o és sempre al voltant de temes semblants, no? Però, clar, cada poeta té aquesta manera de treballar el mot, l'estructura, la forma. Jo, en principi, en els altres llibres anteriors, he estat més experimental, no? Com a forma, diguem. Aquest és un llibre que per mi marca una mica un camí nou, perquè aquí volia també parlar, fer un discurs autobiogràfic sense parlar de mi. És a dir, una autobiografia que no fos jo, i no utilitzar, gairebé no hi ha jo, la primera persona, no? I per això he utilitzat també els infinitius, perquè permeten estar en un lloc, diguem, fora de la persona, no? Per exemple, el tercer moviment, que és un poema llarg, que és la darrera part, abans del post-scriptum, no? La tercera part, el tercer moviment, els batecs de la terra, espera, són 17 quartets, alguns amb rima, d'altres no, i molts, bé, potser tots, comencen amb un infinitiu. Sí. És una manera que això ho compartim amb l'Esther Sargain, en parlant. Sí, hi havia fet un llibre que se'n diu Infinitius. I és una idea que jo crec que s'ha anat fent bastant, perquè, no sé, hi ha poemes, per exemple, n'he fet algun només amb infinitius, però com només un poema, Vull dir que m'agradava la idea, perquè és el que et permet compartir amb els altres, però és que si, per exemple, us deixo un fragment del tercer moviment del Ricard, que és amb aquests infinitius, que aleshores ja no hi ha un jo, tampoc hi ha un tu, però hi som tots en el text, si volem, ens ho podem fer nostre, perquè són infinitius, no? I això també l'Esther Sargay, doncs, a part del llibre, també insistia molt que li agradaven els autors i les autores que defugen una mica el jo biogràfic, no? De tant jo, egocentrisme de l'autor o de l'autora, perquè d'això n'hi ha de tot.
i havia pensat en un fragment, uns quants quartets, que m'agrada molt reprenent el que comentava el Ricard, que ell crec que parla de les dues coses durant el llibre, parla de la mort i també el suïcidi, però també de les naixences, perquè ell té un llibre que era Les naixences latents, que el vaig llegir en el seu moment, editat a l'Hebreu, i jo crec que està construint com una poètica de les naixences latents, en el sentit que hi ha unes naixences latents, però perquè també hi ha coses que desapareixen. Llavors és latent tant la vida com la mort. Llavors aquesta idea que m'ha anat voltant a mi llegint-te. I el que m'agrada és aquest moviment, no?, que hi ha entre les dues sempre. Exacte. Que és Eros i Tanatos, de fet, és sempre aquestes dues forces, no?, que s'oposen i que permeten la creació. I que mantenen el foc, no?, la cendra i la flama. Les dues coses formen part del foc, no? Llavors el fènix reneix de les cendres, es transforma, però hi ha hagut una mort. I aquí també hi ha la mort del jo poètic tradicional, que era el jo romàntic. Llavors és un fragment. Diu: viure cada instant amb goig d'eternitat, contradir la paraula massa cops pronunciada, oblidar els inferns que ens han acoquinat, esbrinar quin camí inventa la marrada, ignorar la supèrbia i compartir la llum, evitar el sentit que no ens allibera, escoltar el batec dels peixos sota l'aigua, defugir els amors per estimar-ne el cant, somiar un món millor, construir l'impossible, bordar tota la nit i despertar-se gos, dissenyar laberints per crear nous enigmes, despullar la mentida per fer-ne ficció, cremar els fanatismes amb el foc del no-res, retallar la distància entre tu i el caos, caminar durant hores per trobar el nou ritme, esquinçar el firmament amb qualsevol carícia. I és un poema llarg que continua i que també té estrofes anteriors. Sí, fins i tot hi ha, de fet, tres parts. Hi ha una entrada, tres parts i un postscriptum, que li dic. El primer moviment, que es diu Contemplar l'infinit, també ha començat per un infinitius. Dir, encertar, podar, desaparèixer, esperar, etc. L'única és la segona part, que segueix una forma una mica diferent, aquí intentant defugir el jo i jugant una mica amb els pronoms personals, diguem. Però cal dir que l'entrada del llibre és un text que fa referència a un escriptor que per mi és molt important, i curiosament no és poeta, eh? No. Sí que va escriure alguns poemes, però no, essencialment no és poeta, que és Georges Perec, que és un dels grans autors francesos, i ell va escriure un petit llibre que no és massa conegut, que es diu Un home qui dort, un home que dorm. I aquest llibre era una mica el seu diari personal de la depressió, no?, que havia passat. I és un llibre molt, a mi, jo crec que és un llibre poètic, i se n'ha fet una pel·lícula també amb el text i la veu de Perec i el moviment. I vaig partir d'aquesta idea, no?, d'aquesta depressió que va patir el Perec, per veure que hi ha moments en què un sent que ja no té sortida, no?, que tot està al seu voltant, tot és negatiu. I l'última part del postscriptum desemboca en el suïcidi, no?, en un llistat d'algunes persones. Algunes són autors de veritat, altres són fictius, de ficció, fins i tot un personatge de novel·la. I també hi apareix el meu avi, no?, també, que han donat com a resposta al suïcidi, no? Un dels temes que hi ha en tot el llibre és el suïcidi, sense que se'n parli tampoc de manera directa en tot el llibre, no?, que és les causes, d'alguna manera, que poden portar a un acte que Albert Camus deia que era l'acte més filosòfic més important, no?, i d'entendre per què, no?, i de veure
intentar pensar que contemplar l'infinit, contemplar l'horitzó, d'alguna manera ens pot fer renéixer, no? És aquesta renaixença sempre. Que, i la literatura permet això, permet d'alguna manera morir, ens permet desprendre'ns de moltes coses de nosaltres mateixos, de la nostra identitat, per crear-ne una altra, si volem, no? Això és el gran avantatge de la literatura i de la poesia en particular, no? Poder ser un altre cada vegada que s'escriu un llibre. I alhora parlar de tu mateix, sense entrar en anècdotes prosaiques i de confessions innecessàries, perquè en literatura és un art, no és explicar la teva vida en vers i explicar que et lleves a les 7 del matí i esmorzes un croissant, que això crec que no és literatura. Tampoc seria ni periodisme, segons el meu punt de vista. Això és Instagram, Ricard. Disculpeu, ara que ens posem així a fer una mica de... Que hauríem de passar a la publicitat. Ara, hem de fer una pausa publicitària. Està sent un veritable plaer. És que jo estava allò amb la respiració continguda escoltant en Ricard Ripoll. La veritat que és una meravella tenir-lo aquí. Primer octubre de poesia, aquest gran poeta valencià, català, francès, podríem dir, moltes coses. Europeu, totalment. Doncs anem a passar a la publicitat. De seguida estem amb vosaltres aquí a Ona Cultural, a Laura Clemente. Fins ara mateix. Escolta Zona de Sants Montjuïc, la ràdio del barri des de 1985. Un rincón de arte en Barcelona, por bandera ser un sitio peculiar. Somos el Pablo, el feliz cantor, los retos de la Yaya, con cariño y mucho amor. Guardamos tu sonrisa en un millón de fotos, chupando a aquel que hará tú. Pebrot i el Petit Cabró, carrer Alcolea, número 18, molt a prop de l'estació de Sants. Vols saber què és la felicitat? Doncs només cal que vagis a la despensa García Lozano i ensumis les aromes de les viandes que hi pots trobar i que observis la satisfacció dels seus clients. Que gaudeixis de l'atenció exquisida que el Carles, el Vicenç i els seus col·laboradors et presten i, sobretot, els seus productes. A la despensa García Lozano del carrer Vallespí 116 no només obtindràs embotits, cans, formatges, conserves de primera qualitat, delicatessen pels paladars més exquisits, pernil, sinó plaer d'haver experimentat vivències plenes. Ens trobaràs a les xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook. Despensa García Lozano, 23 anys al barri i 10 anys del nou establiment al carrer Vallespí 116. Tens un pis de propietat al barri? Busquem lloguers assequibles a Sants Montjuïc. Busquem propietaris i propietàries del barri disposades a llogar habitatges a un preu digne. No parlem de rebaixes, sinó que preferim anomenar-ho preu que ens permeti tenir una vida digna. Fem una crida als propietaris a qui el lloguer no els suposa una necessitat perquè lloguin el seu pis a un preu que puguem pagar. Recordem que existeixen avantatges fiscals pels propietaris per aquest tipus de lloguer. Som el grup d'habitatge de Sants i ens reunim cada dilluns a les 17:30 a la plaça Joan Corrades d'Hostafrancs. Veniu i en parlem. Totes sou benvingudes. Vols canviar les finestres de casa teva per unes de més estalvi energètic? Se t'ha trencat un vidre o un mirall? Vols canviar la porta del teu comerç? Vols posar un tendal o una persiana? Vols posar una mosquitera? Vols canviar la banyera per un plat de dutxa? Truca a Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Des de l'any 1967, el teu servei. Al carrer Badalona, número 10 de Barcelona. Telèfon 93-339-3534. Pressupostos sense compromís. Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Estigues atent, s'acaben els anuncis i continuem en directe. Hola, estem aquí de retorn, després de la publicitat, i abans
abans de començar un altre cop, li vaig a dedicar amb el Ricard Ripoll una cançó molt bonica de Rufus Wainwright, que, però ara no m'escolta i m'agradaria que m'escoltés. Llavors us deixo abans d'aquesta cançó, abans d'aquesta cançó us deixaré una altra. Ara sí que m'escolta el Ricard, ara sí que m'escolta. I em fa molta il·lusió. Ricard Ripoll, et dedico una cançó d'un escriptor quebequès que és un gran alumne, un gran deixeble de Leonard Cohen, que és Rufus Wainwright. I Rufus Wainwright és, no sé si el coneixeu, tu suposo que sí, vosaltres també, no? És un cantautor meravellós i té una cançó en francès que a mi m'agrada molt, que forma part de la banda sonora de Moulin Rouge, i és La Complainte de la Vite. La lune trop blême pose un diadème sur tes cheveux roux. La lune trop rousse de gloire éclabousse ton jupon plein trop. La lune trop pâle caresse l'opale de tes yeux blasés. Autors quebequesos més importants al món. Ell viu a Nova York, però també viu a... acaba entre Montreal i Nova York. És germà... és fill de dos cantautors també quebequesos, i la seva germana és una cantautora molt coneguda també, que és Martha Wainwright. I doncs he pensat, mira, vaig a dedicar-li aquesta a Ricard. Sempre ja sabeu que improviso en les meves inspiracions musicals. Amb un francès que s'entén. Sí, perquè ell no sé si... La seva llengua vehicular, suposo que, si és quebequès, suposo que deu ser el francès. Però és com que l'anglès ja està tan assimilat, no? Que per mi és com si fos l'anglès la seva primera llengua. I segurament que deu ser el francès. M'imagino. Sí, però fins i tot en la gent francòfona al Quebec... Però ara menys, però als anys 60, sobretot, després de la Revolució Tranquil·la, que es va anomenar, alguns autors, per distingir-se de la literatura francesa, utilitzaven la llengua pròpia, la llengua vehicular d'allà, no? Que era el joual, no? Del Quebec. Sí. I clar, aquí sí que era difícil entendre el que deien, i de posar molta atenció. Mm-hmm. Molt bé, molt bé. I bueno, aquesta cançó també que tothom la té a l'abast perquè està dintre de la banda sonora de Moulin Rouge, la poden trobar. Ha vingut aquí diverses vegades a actuar, va estar també a Madrassa i és una meravella. I ara tornem a la poesia. Després, també és un poeta, lògicament, perquè és un cantautor, no? Però tornem a la poesia de Ricard Ripoll, lògicament. Voleu fer-nos... recitar-nos alguna cosa? Oriol, tu vols recitar-nos alguna cosa? Mira, jo sí que en recitaré un que m'han agradat molt, O sigui, el Ricard, d'entrada, felicitats pel poemari.
De debò. I n'he escollit un molt curtet del segon moviment. Com us han comentat, el llibre s'estructura en diferents moviments i el post-scriptum final. Aquest és el número 5 del segon moviment. És uns versos molt senzills, molt breus, però que a mi m'han transmès moltes coses. Al capdavall i amb l'altre Ricard, en aquest cas la Mireia Bet, hem parlat abastament del sentit de la poesia o de la cultura en general, és que t'arribi, que transmeti alguna cosa. Sigui la que sigui, però que transmeti alguna cosa. I us llegeixo, no té títol, és el número 5, per tant, començarem. Han tornat les hores toves a les platges de l'oblit. La marea deixa un mot que encara no entenc. I a la sorra, el teu cos és la barca i la fugida. Breu, curt, però el trobo meravellós, Ricard. Moltes gràcies. És el tipus de poema que no es pot comentar res, no? Perquè en si, és a dir, moltes coses que un voldria comentar quan escriu ja les comenta, no? I és difícil després parlar-ne perquè volia dir allò, no puc dir-ho d'una altra manera. Però que és una temàtica o un imaginari que surt a molts dels llibres meus de la figura, la imatge de la marea, no? La imatge del mar és molt important també en tots els meus llibres de poemes, sempre surt d'alguna manera. Però aquesta idea de la marea, perquè és el moviment, no? El moviment incessant. Hi ha una altra figura que vaig també trobar fa uns quants anys, perquè jo pensava que era una metàfora, que és la imatge de l'arbre que camina. Ho havia llegit, per exemple, en alguns poemes d'autors catalans que havien immigrat cap a Mèxic, Costa Rica, que parlaven de l'arbre que camina. I per mi, jo pensava que era una metàfora. I vaig anar allà i realment hi ha un arbre que camina, que és un arbre que té unes arrels molt diverses i que, clar, es mou molt poc perquè són mil·límetres cada any, però per buscar el sol, no? Perquè dintre del bosc va buscant el sol. I aquesta idea també és una de les figures que després he treballat molt, perquè per mi és la diferència amb aquesta identitat que de vegades se'ns vol imposar, que és les arrels clavades a terra i que això ja no ens permet anar a veure res més, no? Hi ha tot un pensament filosòfic del Deleuze que ell parla del rizoma, no? Que són les arrels en l'aire. I per mi això és el que a mi, per la meva trajectòria també com a immigrant que he tingut, podem dir, diverses cultures, no? El que m'interessa és la multitud d'identitats que un pot tenir i el fet que van canviant també segons el temps, l'edat, les experiències. I a més, la figura de la marea que comentaves ara m'aboca molt, a més amb el títol del poemari Fènix, que és morir i reneixer, que és el que passa a la mar cada dia. La marea arriba, esborra, per tant mata el que hi hagués en aquell moment a la sorra, per exemple, en qüestió de minuts, qüestió d'hores, i es retira, i per tant torna a néixer un nou cicle que al cap de X hores es torna a destruir eternament. Sí. Eternament. I és molt bonic, és molt bonica aquesta figura. I que tu comentaves justament aquesta derivada, no? Que com a migrant, doncs també és això, arribes al lloc, neixes de nou amb una nova cultura, una nova llengua, el que sigui, canvies, mor allò o permanent queda amb tu i tornes a començar com la vida, ni més ni menys. Sí, i això passa també a les persones que ens estimem, no? Arriba un moment que moren, però hi ha el record, no? Que d'alguna manera també és com tornar a néixer nosaltres. I els escriptors, perquè sempre al final torno als escriptors, però clar, quan mor un escriptor ens deixa l'obra i aquesta obra la seguim llegint, no? És com tornar a néixer constantment. Aquest cicle de mort i naixement és etern. Sí. Justament, amb això de la mort, a mi em feia il·lusió llegir el post-scriptum, que parla de molts escriptors que aquí
amb el Ricard Ripoll tinc molt vincle també, que m'han marcat molt, molts d'ells i elles, no? Ell primer, abans de començar el postscriptum, diu: dedicat a tots aquells que van intentar trobar l'infinit, entre d'altres. I diu: Nelly Arcand, que em va dedicar un llibre de 2 dies abans de penjar-se. Walter Benjamin, amb sobredosi de morfina. Paul Chela, ofegat al Sena. Daniel Colobert, en un hotel del carrer Dauphine a París. René Crevel, obrint el gas. Guy Debord, després d'una malaltia incurable. Jules Deleuze, saltant al buit. Ara arribem al de l'any, que és enguany, no? Gabriel Ferrater, amb una bossa de plàstic. Romain Gary, amb el seu Smith & Wesson, calibre 38. Sarah Kane, que és una dramaturga que ens encanta a l'Oriol i a mi. Molt. Penjada amb els cordons a les sabates. Langlois, personatge de Jean Genet, que al final d'un rei sense divertiment fuma un bastó de dinamita i el seu cap agafa les dimensions de l'univers. Malcolm Lowry, en unes circumstàncies estranyes. Vladimir Mayakovsky, disparant-se al cor. Yukio Mishima, per Seppuku. Gerard de Nerval, amb la corbata mal posada. Alejandra Pizarnik i les 25 pastilles de barbitúrics. Sílvia Plath, deixant el gas obert. Jacques Rigaud, una bala al cor el 6 de novembre de 1929, 30 anys justos abans de la meva presència al món. Molt maco això, Ricard. Raymond Roussel, amb qui comparteixo inicials per sobredosi de soneril. José Villanueva, el meu avi matern, penjat al cel obert de la casa de Sueca. I Virginia Woolf, i Única Zio, i Stefan Zweig. Albert Camus va escriure que només existia un problema filosòfic seriós, el del suïcidi. Morir lentament, vers a vers, en un abandonament de la realitat, abocat al no-res, a la poesia ben endins. Contemplar l'infinit i la bellesa del cant, de la música, de la imatge, del món, la bellesa d'ésser sense ésser. Enmig del caos, contemplar l'infinit fins a l'arrebatament. Aturar el gest, perquè saps que a l'altra banda de l'hemistiqui encara et cal cercar una síl·laba, només una síl·laba, per atènyer el món que has somiat i que no pots abandonar abans d'oblidar definitivament les 12 hores fatídiques que han començat a repicar, parsimoniosament, a dins del teu cap, com un batec d'esperança, com una respiració ben endins. Tic-tac, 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 etc. És una mica aquesta última part, diguem, la resposta de la introducció al text sobre Georges Perec, no? Que és... Georges Perec va tenir la sort de poder al final també salvar-se per l'escriptura, escrivint d'aquest llibre que va ser com una teràpia, no? També va fer molts anys de psicoanàlisi, de teràpia, en moments difícils, però també al final l'escriptura el va salvar, no? I és intentar, aquest llibre era una mica veure de quina manera ens podem salvar, no? Com tots tenim problemàtiques. Això va venir també d'un moment que jo estava particularment sensible, perquè em van declarar un càncer quan vaig començar el llibre, i llavors és una mica també, clar, quan t'anuncien això et quedes una mica com molt tocat, i vaig estar tot aquest període amb aquests poemes intentant veure de quina manera, doncs, tot allò que tenia com a cosa negativa es podia transformar, no? Es podia transformar en alguna cosa que donés ganes de continuar, no? Continuar vivint, perquè el problema és això, que les persones que al final cometen l'acte definitiu és que arriben un moment que ja no veuen sortida, no veuen possibilitats, no? Exacte. I és un dels drames més importants que existeix actualment, no? Del suïcidi, i sobretot de joves. Sí. De joves que no veuen possibilitat de sortir-se.
ha augmentat moltíssim els intents de suïcidi en els adolescents, sí, a un 30%, tu que ets professor també, i... És dramàtic. És terrible. I només hi ha els pensaments de suïcidi en una obra de teatre que vaig veure, que vam fer fa tres mesos més o menys, va parlar amb Estanza i Francesc Cuellar, que parlaven sobre el suïcidi, Lacrimosa, ells van comentar que hi ha com milions, només estadística, milions de pensaments de suïcidi en un any, no? I que han incrementat moltíssim els que estan detectats per trucades, d'urgències o el que sigui, però deuen haver molts més. O sigui que en la gent jove ha augmentat exponencialment i això és molt preocupant. Sí, però això és important, que les persones que estan amb aquests pensaments puguin, encara que sigui un moment, pensar en lo maco que és també la vida, no? De les coses que no tenen, que ens sembla que no tenen importància. I és tornar una mica també a aquestes petites coses que no ens adonem fins que no tenim alguna cosa greu, no? Que són importants. I el simple fet de contemplar una posta de sol, el fet de poder menjar alguna cosa que potser no coneixem, el nou gust, aquestes coses són importants. Just abans que hem vingut, no, que nosaltres hem pogut estar doncs, fent un dinar compartint, no? I és això tan bonic, no? d'anar a descobrir un nou restaurant, noves cuines, qualsevol cosa que descobrim nova. Clar, no? que finalment tot és nou. Sí. Quan sortim de casa, tot és nou perquè és diferent. Exacte. És potser la mateixa cosa de sempre, però ja no és la mateixa, ja ha canviat. I és intentar buscar el canvi, no? Buscar allò que és diferent. Trobar el Déu, cosa. Exacte, trobar el Déu a les petites coses, no? Que deia Arundhati Roy en aquesta gran novel·la d'Arundhati, no? Que, de l'autora de la Índia, és això, no? Ells ho fan, ells tenen aquesta facilitat, també, que nosaltres desorientals hem d'aprendre molt, no? En aquest sentit, de qualsevol cosa de la vida saben apreciar. Nosaltres, en canvi, de vegades ens ensorrem en lo quotidià i hem de valorar allò quotidià, justament. Que la vida passen coses. Sí. I no és fàcil, a vegades, evidentment, en funció de les circumstàncies de cadascú, però si s'està obert, amb els poros oberts, a rebre aquestes coses que passin, i pot ser des d'una persona, a una sensació, a un sabor, que abans comentàvem, una lectura que no coneixies i que de cop i volta aterra les teves mans i dius, ostres, i això on estava fins ara? Són aquests petits detalls, no grans coses, petits detalls que t'omplen i que et fan ser feliç, en definitiva. André Makin, que és un autor francès d'origen rus, deia, parlava dels plaers dels instants eterns. Sí. No? És trobar en l'instant una certa eternitat, no? Allò que ens fa gaudir de coses que potser no tenen cap tipus d'importància, o no ens sembla, però que en aquell moment les gaudim i val la pena estar-s'hi i concentrar-se en allò. Com Baudelaire, no? També, que sempre valorava tot allò, no? de la vida, no? El vi, la poesia, no? Tot. Sí, sí. Doncs això, no? O... ser ebri de poesia, de què deia? De vi, de poesia o de virtut. O de virtut. Per embriagar-vos. Sí, això. Mm-hmm. Sempre va quedar aquesta citació de Baudelaire. Sempre s'ha d'estar embriac de... Sí. De la vida. De la vida, de poesia, de... Però alhora, bellesa, sí, sí, sí. Però alhora també t'agraeixo molt, Ricard, que plantegis el suïcidi també de manera directa, no? Com esteu fent darrerament, també perquè esteu molt preocupats per aquest tema, i que no el tractem mai com un tabú, que la persona que decideix en aquell moment fer-ho i ens deixa i se'n va, sobretot... acompanyar aquest sentiment que ha tingut aquesta persona, com totes aquestes que hem recitat al postscriptum, no? Que ha estat de moltes maneres, i persones meravelloses totes, no? Doncs, i bueno, persones molt, molt remarcables, lògicament, i molt especials, doncs això, no? Que plantejar-se que a qualsevol persona li pot passar en qualsevol moment de la seva vida, i sobretot evitar-ho a través de tot això que hem dit, però també comprendre, no? No demonitzar-ho, com hi ha gent que ho fa i que s'ha fet molt a Occident, no? Sí, sí. Però també és dur per les persones
que queden, no? Clar, perquè sí, queda un sentiment de culpabilitat molt fort, sí, en alguns moments, i cal tornar a néixer també per aquestes persones que, sí, que han quedat, no? Per uns pares, per un fill, i jo crec que és la pitjor de les coses que pot passar, no? Però has de saber també tornar a néixer per continuar. Exacte. Per no enfonsar-se. Per no enfonsar-se. Com li passa també al Callejón de los Milagros de Naguib Mahfouz, al carrer dels Miracles, li passa que hi ha un senyor que sempre està fent el bé i va perdre els seus 11 fills a un accident d'autocar que anaven a una sortida, no? I jo vaig mirar si Naguib Mahfouz s'havia inspirat en una cosa real i si s'havia inspirat en una persona real que havia perdut totes aquestes criatures. I què va fer aquest senyor? Aquest senyor s'hagués pogut suïcidar, hagués pogut morir? Doncs no. Es va enfrontar de manera diferent fent el bé, no, a tothom. Hi ha experiències tremendes, eh? Sí, sí. Però al final és això, no? És intentar sortir-se'n de situacions complicades. Ara, és veritat que la societat que vivim cada vegada és més difícil per a joves, no? Per qüestió de treball, per qüestió de reconeixement social, ho tenen difícil, això sí. I jo crec que les hem d'acompanyar. A la nostra joventut, en tot cas, jo crec que era molt més fàcil, no? Ho teníem més fàcil, podies... Bueno, jo quan vaig voler treballar, de seguida vaig tenir una feina, encara que era per pagar-me els estudis, però de seguida va ser possible, no? Em vaig independitzar als 18 anys dels meus pares. Avui és més complicat, el meu fill que és a casa meva i té 22. És tot més difícil per als joves, però cal estar amb ells també. Cal acompanyar-los. Cal acompanyar-los. Doncs seguim amb el poemari, Ricard? Sí, a mi m'agradaria també, seguint el que ha citat l'Oriol, que era un poema breu, m'agrada molt aquesta concreció, aquesta visió sintètica que condensa, doncs, tot un pensament i una imatge, no? I també un missatge, no? I és el següent, és el poema 11 de la tercera part o segona? Segona. De la segona, poema 11. No puc admetre cap paraula buida, cap gest inútil. Tot és necessari per entendre més enllà del mirall la lenta inversió de la imatge. No sé com ho veurà el Ricard, però a mi sempre m'ha suggerit aquesta defensa de la transformació interior, no? I que no ens quedem només amb les aparences, no? La imatge, no? Del mirall, sinó que mirem cap a dins nostre, que és on està la transformació. Ahir amb la meva companya, Melissa, vam llegir una frase, un pensament, que era això, diu: vaig canviar de pensar, de manera de pensar. Vaig canviar de manera de pensar i el món era diferent. És a dir, és que també depèn de nosaltres què és la vida i com la vivim. Perquè si un és negatiu ja per sistema es pensarà que el món és negatiu, però és un prejudici seu, és que... Hi ha blanc i negre, llum i ombra, i això és clau en el pensament oriental, en el llibre aquell, Elogi de la foscor, que fa possible la llum, fa possible l'equilibri, la nit, el dia, el sol, lluna... Hem de conviure amb els contraris, vida, mort, connectar-ho, que és... També les plantes moren i tornen a néixer, i cal defugir aquest personalisme de la individualitat, de que som allò, el jo romàntic, que és ell, i contra el món, no, no? Perdona, tu, el cap que deia... Mira, entre el món i tu, posa't al cantó del món, sisplau. És així, que també tenia aquesta idea que és útil. I aquí també hi ha una imatge, que quan, aquest poema, diguem concretament, d'un quadre de René Magritte, que és la reproducció prohibida, que és una persona que es mira al mirall, però en comptes de veure's, ell es veu d'esquena, és a dir, no veu el seu davant, sinó veu la seva esquena. No? I aquesta imatge enigmàtica, no, del mirall, a mi és una de les coses que em planteja, doncs, reflexions, no, sobre aquest fet del reflex no sempre ha de ser l'invers, no?
I llavors hi hauria miralls com aquest del Magritte, que és en la ficció, en la pintura i en la poesia, que podem fer això, no? De mirar-nos des d'una altra òptica, en miralls que ensenyen coses diferents, no? Hi ha un poema visual, no sé si el coneixeu, segurament sí, és... Oficialment és un fotògraf, madrileny, el Chema Madoff, però jo per mi no és només un fotògraf, és un escultor i també, d'arrencada, és un poeta. Imagina escenaris impossibles, situacions quotidianes però absolutament surrealistes. Hi ha una que ara, Ricard, quan parlaves això del mirall del Magritte, m'ha vingut al cap, que és una fotografia d'una escala arrepenjada en un mirall de paret. Un mirall de paret gran. I clar, evidentment amb el reflex, en aquest cas sí que és la part davantera, l'escala continua, òbviament, i s'acaba convertint en una escala de dues fulles, em sembla que es diuen, no sé si el nom exacte és aquest. Quan en realitat tu estàs veient la fotografia i és una escala normal de pujar a un lloc, que per tant té una única fulla. I amb aquest reflex es crea una nova figura, que és inclús el més enllà, traspassa el mirall i continua. Hi ha moltes fotos del Chima Madoff que m'agraden molt, però aquesta especialment m'aboca moltíssimes coses. És poesia al capdavall. Sí, sí. Absolutament poesia. Sí, sí, no, molt bé, no, m'agrada molt aquest fotògraf i és com que et fa traspassar altres límits, no? O sigui, límits que no existeixen per ell, no? Que sembla com que transcendeixen, no? Dones com una segona vida a objectes quotidians que mai t'haguessis imaginat que podien convertir-se en allò, no? I és molt màgic, és molt màgic. Doncs ja arribem a dos quarts. Llavors, què fem? Com vulgueu, convidats... Jo ara ja vaig passar la publicitat. Fem una miqueta més, us sembla? D'acord? Molt bé. Jo pregunto als meus convidats, sobretot perquè fa molta calor, I sobretot és molt important això també. Doncs ara passem un moment a la publicitat i de seguida estem aquí amb vosaltres, a Ona Cultural, un altre cop, amb Laura Clemente, aquí, sobretot fent aquest especial dels Premis d'Octubre de la poesia amb Ricard Ripoll. El seu llibre, Fènix, està editat per 3 i 4, l'editorial 3 i 4, que per cert també reivindiquem moltíssim, que ens agrada molt tot el seu catàleg i ens agrada molt que impulsi els Premis d'Octubre d'aquesta manera també. Doncs ara mateix estem amb vosaltres. Fins ara. Fins ara. Escolta el 94.6 de la FM o a internet onadesans.cat. Vols canviar les finestres de casa teva per unes de més estalvi energètic? Se t'ha trencat un vidre o un mirall? Vols canviar la porta del teu comerç? Vols posar un tendal o una persiana? Vols posar una mosquitera? Vols canviar la banyera per un plat de dutxa? Truca a Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Des de l'any 1967 al teu servei, al carrer Badalona número 10 de Barcelona. Telèfon 93-339-3534. Pressupostos sense compromís. Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Vols saber què és la felicitat? Doncs només cal que vagis a la despensa García Lozano i ensumis les aromes de les viandes que hi pots trobar i que observis la satisfacció dels seus clients. Que gaudeixis de l'atenció exquisida que el Carles, el Vicenç i els seus col·laboradors et presten i, sobretot, els seus productes. A la despensa García Lozano del carrer Vallespí 116 no només obtindràs embotits, cans, formatges, conserves de primera qualitat, delicatessen pels paladars més exquisits, pernil, sinó plaer d'haver experimentat vivències plenes. Es trobaràs a les xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook. Despensa García Lozano, 23 anys al barri i 10 anys del nou establiment al carrer Vallespí 116. Calle Colegio 18, cerquita de la estación de Sants, un rincón de arte en Barcelona, por bandera ser un sitio peculiar. Somos el pueblo y el feliz que hago, el libro de la calle, con cariño y mucho amor. Guardamos su sonrisa en un millón de fotos, chupando aquel caracol. Somos el pueblo y el patín cargo, vino de mercado en pesquita, como saben, recetas de leyenda, costumbres de una tierra, historias de amor.
Pebrot i el Petit Cargol, al carrer Alcolea número 18, molt a prop de l'estació de Sants. Ona de Sants Montjuïc no es fa responsable dels continguts i les opinions d'aquest espai. El realitzador és l'únic responsable. Ens tornem ara mateix aquí amb vosaltres. Seguim amb aquest especial de poesia tan bonic que estem gaudint tant. Ricard Ripoll, Premi Octubre de Poesia per Fènix. Recollida de poemes Fènix que estem aquí doncs, recitant i ara tindrem l'autor que ens farà recitarà uns quants poemes. Primer volia dir també aquí hi ha una dedicatòria al començament que pot resultar enigmàtica que diu a l'amic de mitjons vermells. Clar, els que som del camp de la poesia sabem que és el Carles Agmor, no? També va ser en el moment que va desaparèixer mentre estava també fent aquest llibre, treballant aquest llibre. Llegiré, si de cas, el començament del pretext. Un dia, no saps per què, ja no tens ganes de caminar. Ja no sents cap desig, ni t'interessen els mots que en altres temps t'assenyalaven el camí. Res, ja no t'importa. Els llibres han quedat arraconats com fèretres d'una inòpia que no controles. Potser només obres encara i sempre d'esma Un home que dorm, de Georges Perec, per intentar esbrinar la causa de tanta desídia. No, ja no ets l'amo anònim del món. I tornes a llegir un cop i un altre aquell final espantós. Ja no ets l'inaccessible, el límpid, el transparent. Tens por, esperes plaça de clixí que cessi la pluja. Tampoc, però no creus que l'espera et pugui aportar cap resposta. No saps esperar, no saps mirar ni la pluja ni la gent. No vols semblar una andròmina que fa nosa enmig del carrer. Ja no esperaràs res. No tens amics, no tens família, no tens res. Et sents buit, et sents sol i abandonat. Els altres són fantasmes. Si et parlen, no els sents. De fet, no existeixen. Res ja no existeix, ni a fora ni endins. El buit ja ha fet el niu i només esperes el naixement d'un nou voltor que vindrà a rosegar-te les entranyes per fruir un instant el repòs de la pedra, aquests mots que encara intentes pronunciar abans de tornar a començar en un nou dia espantós l'espectacle del no-res. Si no fos només contemplar l'infinit. Punts suspensius, i aquí ja entra tot el llibre, diguem, i llegiré un curt de la segona part, el tercer, que també parla d'aquesta idea de la desaparició. Desaparèixer en la nostra pell, ésser un altre en nosaltres mateixos, ocupar-nos amb una invisibilitat permanent, sense recança, i desitjar de tant en tant, quan la desolació esdevé la imatge d'un desert, desitjar trobar-nos al caire d'un esbufec o d'un batec imprevisible. Llavors, escoltar el llarg silenci que segueix el crit mut del nostre destret. Sí, algun altre, sí. A veure... Llegiré llavors el nou de la segona part. Hi ha la pedra, la mà i l'ombra, la flor marcida, el plor que trenca la nit, el cor, el silenci i el sol que inventa el coltell i el pit, i el gemec que ens endinsa lentament al fons de la gargamella, i a l'esguard i la sang, i la por, aquell passat que sempre torna, pacient com un enemic que ens sotja, de cop, i a la pedra, un silenci, ja és làpida. Podem quedar-nos aquí, si voleu. És un plaer escoltar-lo. La veritat és que més cloure amb aquest poema és com, uau, molt contundent. Vull dir, sembla un poemari pessimista, perquè temàtiques dures,
però que d'alguna manera hi ha aquesta voluntat de, no, de, d'anar cap a dalt, de sortir-se'n cap a l'envol i cap a l'infinit, i d'alguna manera acaba, jo crec, tot i que l'última part és el suïcidi i és dur, però acaba d'una manera optimista, no? De voluntat d'allò, de fer-ne com una pedra a partir de la qual anar més amunt i intentar sobreposar-se a això. Sí, és que agraïm que es toquin temes greus com aquests, com el suïcidi, per exemple, i que hi hagi aquest missatge, no, de constructiu, que no m'ha dit positiu, que això està molt manit, i és un concepte que ara tampoc ja s'ha passat perquè hem vist que no és útil, sinó constructiu, no? Enviar un missatge constructiu a través d'enfrontar-nos amb valor, perquè jo penso que aquí hi ha molt valor, a aquestes paraules teves, no? Als temes greus que preocupen la societat, i hi ha aquest missatge de constructivitat, no? Que és diferent, és, i això és aquest llibre, i no, o sigui, aquests poemes que hem anat escoltant no surts trist, sinó que et fan créixer, no? Com tu dius, després com ressorgir com l'au fènix, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que ha estat un veritable plaer tenir-te aquí al programa, aquí a Ona de Sants, a Ona Cultural, i esperem que vinguis un altre dia, ens agradaria moltíssim, per parlar de més poemes teus. Si voleu, també podeu parlar d'un altre poemari, del de la Breu, que heu dit també, o qualsevol altre, que estarem aquí encantats. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, la veritat, un honor i un plaer, Ricard Ripoll. Doncs recordem que està publicat el seu poemari a 3 i 4, vale? Poesia 3 i 4, nosaltres moltes vegades també retuitegem i també doncs, fem ressò per l'Instagram o pel Facebook de Poesia 3 i 4, sí, que és un poemari preciós que està editat per ells i en ocasió del Premi Octubre que ha guanyat Ricard Ripoll, i normalment sempre publiquen tots els poemaris dels Premis Octubre, i recordem que el Premi Octubre de Poesia és el Vicent Andrés Estallés de Poesia, que encara és més maco, no? Perquè és el nom del gran poeta valencià. Doncs moltíssimes gràcies, Ricard. Gràcies. I bueno, l'altre Ricard Mirabete i Oriol Ossan, voleu comentar alguna cosa més o ja esteu cansats? Com vulgueu, us deixo... Vull fer una punta teatral, si m'ho permeteu. Clar. I a més, va lligadíssim amb el poema que acaba de llegir el Ricard i el que tu has comentat a la Laura, que és partint d'una situació tràgica, com ser constructiu, com molt bé apuntaves tu ara, que no positiu. I és una recomanació d'una obra de teatre que he vist fa molt poquet, ve de Tarragona, de la Sala Trono, i acaba d'aterrar, bueno, acaba ja fa uns dies que s'està representant a Barcelona, al Centre de les Arts Lliures, l'antic Brossa, i es titula justament Les bones intencions. No farem cap mena de spoiler, però sí que són dues persones, interpretades pel Joan Negrier i la Míriam Iscla, és una comèdia, que es troben una nit, casualment, cadascú arrossega una situació personal, diguem-ne, dolenta, i construeixen una cosa nova, que és una empresa de festes personalitzades. I res, aquest és el plantejament, el punt d'arrencada, no estem explicant res que no toqui. És una obra escrita per Marc Artigau i dirigida per Joan Maria Segura, i és molt i molt divertida, i el públic s'ho passa pipa, participa amb ells, amb actor i actriu. No sé si tu, Laura, has tingut ocasió de veure-la. Encara no, però tot el que fa el Marc m'agrada moltíssim. Després en Joan, que és el director de Sala Trono, que és un grandíssim actor, i bueno, l'he vist fa molt poquet també, i bueno, m'encanta també. Ha passat per aquí, per Ona Cultural han passat en Marc i en Joan Negrier, i el que em falta perquè passi, que és una actriu a la que adoro totalment, i suposo que aquí l'adoració és molt compartida, és Míriam Iscla. Que... Aquesta obra, repeteix, una comèdia, està especialment divertida, tots dos, però la Míriam Iscla ha
està allò que es diu popularment en castellà, que se sale. I resumeix-te tu, Ricard, amb el teu aquest poema que acabes de llegir, explicades, no? I la recordo moltíssim. Molt bé, doncs l'anirem a veure, i tant. I convidem molt al públic i als oients que la vagin a veure, perquè Marc Artigau és un dels dramaturgs joves més potents que hi ha a Catalunya, i que esperem que vingui ben aviat aquí, perquè a més no li costa gaire de venir. És com d'aquells personatges, grans persones de teatre, que són accessibles, no? Sí, que esperem que vingui. I moltes gràcies, Oriol, per la teva recomanació. Per res. I jo aquest vespre em vaig a veure Estat Desgràcia, que jo vaig parlar ja us vaig publicar aquí al podcast de conversa, gran conversa que van tenir en Carla Torres. Van tenir una conversa fora de micro, meravellosa, de dues hores, quan vaig veure Punk is Dad, que és una gran professora també de dramatúrgia i de, doncs, a l'Eòlia, i els seus alumnes tenen un futur per davant que almenys professional, o sigui, almenys de qualitat, molt bo. La gent que surt a l'Eòlia és meravellosa. I vam estar parlant de Punk is Dad i d'Estat Desgràcia. D'Estat Desgràcia, la gran dramaturga Carla Torres ens enfoca molts temes i ens parla de l'abús de poder, sobretot, i allà surten Déu, el dimoni. Crist, doncs és una dona i es diu Cris. Surt Nietzsche i també surt Zaratustra. O sigui, em sembla que Nietzsche i Zaratustra són diferents personatges. Zaratustra és Patricia Mendoza, l'actriu que abans estava encarregada de la comunicació de Sala d'Atrium, que és una actriu que ens agrada moltíssim i sempre treballa amb la Peleona, que és la companyia de l'Estat Desgràcia. Jo no l'he vista, però és com si l'hagués vist. La vaig veure avui, perquè ja parlant tant amb la Carla, que vaig fer aquesta conversa fora de micro, després ja aquesta entrevista que teniu la podeu trobar al podcast del programa, doncs ja és com si pràcticament l'estigués veient, però s'ha de veure. L'humor de Carla Torres és espectacular. No sé si he pogut veure Estat d'excepció. Tu la vas poder veure, Oriol? A la Flaifa, si me'n recordo. Sí, i què? Que et va semblar meravellosa. Sí. I després, com ell està molt vinculat amb Girona, doncs ella és una trilogia sobre l'abús de poder. Aquest és el segon lliurament, em sembla que és. I el tercer, que el germe del tercer, es va llegir en lectura dramatitzada a lo que és el Festival de Temporada Alta 2019, crec, no, 2019 o 2018, potser, no recordo bé, o abans o després de la pandèmia. La cosa és que en lectura dramatitzada ja es va exposar, però s'ha canviat de nom, de títol, i es veurà més endavant. O sigui que la Carla no para. I, clar, suposo que serà meravellós. Tinc moltes ganes de veure-la aquest vespre al Tantarantana. I després, bueno, sobretot aquesta que he comentat amb l'Oriol Sant, que jo reivindico molt que la gent hi vagi, perquè sobretot pel tema d'adolescència, en què hem parlat amb en Ricard Ripoll. Ens parla del bullying, ens parla de l'assetjament escolar, l'assetjament també amb una noia, en aquest cas una noia adolescent de 14 anys, i com viu, doncs, que agafi una foto random, que anem a parlar com ells, no? Una foto random, una foto aleatòria d'aquesta criatura, que no sé qui la fa, nua, i la publiquen. I això sabem que pot ser terrible, perquè ho publiquen, ho difonen. Aquesta criatura, doncs, viu una tragèdia en aquest sentit, no? És un drama, no? Tragèdia no anem a dir, un drama, perquè és una nena molt valenta. Un drama, i això és una obra d'Ivan Plaisy, és un gran dramaturg canadenc, justament, o sigui que, però ell escriu en anglès, i és, no, és britànic-canadenc, ell és mix-mix, o sigui, està ubicat als dos llocs, i bueno, ens parla de tot el drama aquest del bullying, però també és una perspectiva molt constructiva. No anem a dir res més perquè la gent hi vagi, però que les cinc actrius que surten estan meravelloses, cantant de meravella, el treball de moviment i d'actrius de Juan Paloma Forra és impressionant, perquè elles estan, bueno, tenim la Clara Moraleda, per exemple, Aida Llop, la Laura Porta, o sigui, hi ha cinc actrius meravelloses, i bueno, la veritat que us recomano moltíssim. A la Versus també fins al 5 de juny, com Estat Desgràcia. No sé si les bones intencions
Encara li queden dies. Fins al 5 de juny, també. Doncs, sí. Mira, la setmana que ve. Sempre hi ha dates al teatre que són com que molt... Que coincideixen. Sí. O sigui que el 5 de juny és molt simbòlic. I recordem el recital de la poeta quebequesa. Sí, Elis Turcot serà el dia 2, que és dijous, 2 de juny, a les 7 a la llibreria Jaimes. I parlarem del llibre que s'ha traduït, El que ella veu, que és un llibre molt actual, tot i que és dels primers que va escriure, parla de la guerra i parla de la situació que hi havia fa ja uns anys a Mèxic, però em sembla que està igual, amb els crims contra les dones, la violència contra les dones i les guerres en general també. Doncs també ara que estem visquent aquesta guerra tan propera, no, que tenim de... I vindrà l'autora i serà a Barcelona. Sí. Doncs molt bé. Estarà, durant quants dies estarà, més o menys? Dimecres vindrà l'autònoma amb una classe i arriba diumenge, és a dir, demà arriba. Molt bé. I no sé si serà tota la setmana. Això és un plaer, no? Però intervé en dos llocs, només. S'ha agafat una mica de vacances. Molt bé, i per gaudir de Barcelona i de Catalunya. Que viatges lluny. Clar. Sí, com ve de lluny, doncs s'aprofita. Molt bé. Doncs l'anirem a veure i llavors segurament que farem també molt ressò aquí a Ona Cultural, perquè a més un plaer, i s'ha de fer ressò, molt ressò d'un poble, una cultura que està tan propera a la nostra, que és la quebequesa, no? Doncs, bueno, un plaer a tots, a totes, perquè també tenim aquí la Melissa, que ha acompanyat en Ricard, també. Moltes gràcies, Melissa. I d'Oriol, o Sant, moltes gràcies. Vols dir alguna coseta més de teatre? No. Sí. No? Ja està? Acabem amb aquesta píndola tan bonica de les bones intencions. I tant, les bones intencions, que també són molt bonic de parlar, el títol és preciós. I la filosofia de vida també. També, i tant, molt bé. Doncs sí, acollim aquesta filosofia de vida i també la que ha comentat en Ricard Ripoll, autoconvidat, Premi Octubre de Poesia, i moltes gràcies també a Ricard Mirabete, poeta que ens estimem moltíssim, filòleg, i que sempre fa uns comentaris meravellosos de, quan porta convidats i quan parla del Premi Octubre, de tot. Bé, és sempre compartir lectures, pensaments, conversa, en definitiva, que és el programa de la Laura, obra cultural, Ona Cultural, perdó, i que avui ha estat un plaer escoltar també els poemes del Ricard Ripoll i escoltar les seves paraules. I us vaig demanar, a Ricard, Melissa, podeu decidir entre els dos, ja que aneu a Primavera Sound, que teniu aquesta sort, podeu decidir quina cançó voleu per cloure el programa? A veure, un tema de què vulgueu. Ah, sí, Melissa? Bueno, si no parla, que li digui la Melissa al Ricard, no, igual. Us deixo. Bé, doncs, una cançó del Beck. De Beck? Doncs a mi m'agrada molt, que us sembla Agüero. Oh, perfecte, sí, també... és un dels meus discos preferits i la cançó també. Sí, no? Que és una cançó que a més també a Mèxic, que cada cop està més a prop de Catalunya, que a més ara tenim aquí el Mexcat, que cada cop està tenint més importància, el Mexcat aquí a Sants Montjuïc, i que és un poble molt proper, no? Doncs aquí ens parla Beck de quan passava, Beck és, ell vivia molt a prop d'un bar, o sigui, el barri on vivia, a Los Angeles, em sembla que era, doncs estava molt a prop d'un barri mexicà, i llavors quan passava sempre deia que onda güero, i llavors anem a posar aquesta cançó que és molt divertida i també és un cant a aquesta constructivitat, no, que té Beck també, que tant pot parlar de coses greus com, doncs, coses més quotidianes amb aquest seu sentit fi, sentit de l'humor. I ja, doncs, ens acomiadem de vosaltres, estimats oients i estimats convidats, sobretot, moltíssimes gràcies, i estimats oients també. Gaudiu molt de la cultura, ja sabeu, sempre, consumiu molta cultura, llegiu molts llibres, llegiu molta poesia, compreu també molts llibres, i aneu a les sales de teatre, de cinema, als festivals, als concerts, i com sempre, la cultura és absolutament necessària per l'ésser humà. Adeu, Ona Cultural, Ona de Sants, 94.6 FM, onadesans.cat.
Primer era el disc, que es diu Güero també, i ara teniu la cançó. Cowboys hang around, just sleeping in the sidewalk with a Burger King crown. Never wake them up, my service to the roof.